Comencem per primer explicar què és la Festa dels Foguerons de Sa Pobla. I és quan entenguem què és aquesta festa, veurem què és la Festa dels Foguerons de Sa Pobla a Gràcia. La Festa dels Foguerons de Sa Pobla a Gràcia és una festa que té un origen concret de la població de Sa Pobla, que és una població d'uns 12.000 habitants que està exactament ubicada al nord-est de l'illa de Mallorca. Com bé ha dit en Contel, els Foguerons de Sa Pobla és una festa emmarcada dins la festivitat de Sant Antoni, on hi ha una mescla entre la devoció pel Sant Antoni i tota una sèrie de rituals pagans precristians associats a l'agricultura, no? Molt relacionat amb el tema del solstici d'hivern. Les primeres referències són del segle XIV, 1365, és a dir, doncs un segle més o menys després de la reconquesta de les illes, doncs aquesta festa comença. Potser va ser una mica anterior, però el primer document que tenim és del 1365, segle XIV. Val? Aquests són els orígens de la festa. La festa en si mateix què és? L'ànima de la festa és el fogueró. Vale? Foguera en català central és el lloc on es fa foc per escalfar-nos, perquè fa molt fred al gener. És el lloc on es pot torrar. Torrar vol dir doncs, fer una barbacoa, ja li diuen torrar la carn i el pa per menjar. I també és el lloc en la qual la gent es reuneix per cantar, per tocar la cimbomba i sobretot per glosar, que és aquest cant improvisat que es diu. Aquí ho coneixem per les corrandes, però ja es coneix per la glosa, que és una sèrie de tonades amb unes melodies que es van repetint i els glosadors van improvisant lletres contínuament. Val? Això realment és l'eix, o sigui, fogueró, o sigui, foc, menjar i gresca a la gent al voltant del Antoni Torrents, que és un apotecari i pobler, ciutadà de la Pobla, que ara mateix resideix a Palma, va decidir l'any 1993 doncs, muntar un petit fogueró a la plaça del Diamant, una cosa molt familiar, amb l'ajuda dels seus fills, d'amics seus, van anar al districte, escolta, que volem fer un fogueró, ens interessa, i llavors, bueno, aquí a Gràcia que ens apuntem a qualsevol festa, doncs es va decidir fer un fogueró a la plaça del Diamant. Tot va anar molt gràcies a l'ajuda de Josep Fornés, que era el tècnic de cultura en el seu moment, que doncs, va dir, escolta, pues, provem això del fogueró. La festa, doncs, qualla ràpidament a la vila. A partir del 95, alguns carrers de la Fundació de Festa Major s'afegeixen a la festa i llavors, a part d'aquest fogueró del Diamant, doncs es van fent petits fogarons als diferents carrers. I de fet, la festa es va com expansionant. El 94, el Centre d'Arts Regionaris s'hi afegeix a la festa, evidentment aportant la seva part de música, no? Ells toquen música, doncs ofereixen concerts, també ofereixen tastos de menjar, que de fet és demà hi ha el tast de menjar, si voleu anar. També es fan exposicions, és a dir, entra des del punt de vista cultural, no?, en aquesta festa. Es van introduir les colles de cultura popular a la festa, llavors es va generar un cercavila, en la qual hi ha les colles de Gràcia, però també venen les colles de Mallorca, que són els dimonis i són els gossadors i els balladors, i tots junts fem aquest cercavila. Hem de dir que Antoni Torrents és un activista cultural molt potent, amb un sentit molt important dels Països Catalans. I tenia clar doncs, que ens havíem d'unir, Mallorca, Catalunya, València, tenim una certa unió cultural, doncs amb aquesta festa hi volia potenciar aquesta unió. Val? Llavors, darrere d'aquesta llegenda romàntica hi ha una voluntat cultural i quasi política d'estrenyes llaços entre Barcelona, Mallorca, Gràcia, Mallorca, Catalunya, les Illes, el que vulgueu.